Actualmente sí que estoy trabajando en el Centro de Estudios Montseny y lo que hago es preparar la zona de los jutets para los niños y recoger los cubiertos. És molt treballador, s'esforça molt, és molt metòdic i a més sempre accepta qualsevol suggeriment que li facis per millorar la seva feina. I una cosa que a mi m'encanta és que, tot i que a vegades ha estat molt nerviós, que després ens ho diu, quan està treballant no ho demostra. El que veus de cara en fora sempre és que està com molt tranquil, però igual realment ha sigut un dia molt intens i ho ha passat una mica malament, però no li notes mai. La relación de mis compañeros y compañeras es muy buena, porque hablamos de posibles problemas que puede haber preveniendo antes o que puede pasar con los niños. La veritat és que és una experiència molt enriquidora. A mi m'ha ensenyat a valorar molts aspectes que jo ni jo mateixa sabia. És una persona molt carinyosa, molt amable, sempre està content. Llavors, aquests sentiments ho transmet als nens i a nosaltres. Tot l'equip estem molt contents de treballar amb ell. Una escola és un bon lloc perquè poder adaptar aquests perfils de treball i que et funcionin, perquè el que no volem tampoc és que crear un fals lloc de treball. Busquem un lloc que sigui adequat, que pugui fer-lo correctament, que es pugui sentir còmode, aquesta persona, i per tant afegeix aquest valor de la diversitat. L'alumnat també coneix persones amb capacitats diferents i amb maneres de fer diferents. La relación con los niños y con las niñas es muy buena y tienen confianza conmigo. I a vegades parlo amb ell perquè a la fila hi ha cops que parlem amb ell i sempre és molt educat. El Jordi és molt amable a la feina, amb alguns té bastant relació i parla amb ells. El programa CIOAS és un programa obert a totes aquelles persones que tenint una discapacitat de caràcter intel·lectual se n'adonen que potser necessitarien o els aniria bé un tipus d'acompanyament que els ajudés a orientar-se laboral i professionalment i també personalment, al final també, va tot relacionat. La part principal del suport que li oferim al Jordi té a veure amb un tema emocional. Ja no només ens centrem a temes laborals, aquells aspectes que són objectivables, que són verificables, sinó també aquells que ens fa arribar en relació a aquelles emocions que se li mouen a l'hora de fer unes feines, els dubtes, les angoixes o ansietats que un pugui tenir, que qualsevol de nosaltres tindria a l'hora de començar una feina i que veiem que és fonamental perquè ell pugui adaptar-se i integrar-se en l'equip. Me ha gustado mucho porque ellos, no teniendo una persona con discapacidad, me han hecho sentir como uno más del equipo. Y que recomiendo a todo el mundo venir en el TEC porque ellos te ayudarán mucho.